Es que estoy cansado ya de las mentiras. Es que estoy intentando demostrar que soy inocente y ya no sé cómo demostrarlo más. Y en un ordenamiento jurídico normal no tendría que estar yo demostrando que soy inocente. Alguien tendría que estar demostrando que yo soy culpable. Y solo puedo hacerlo de la manera que puedo. Escrituras. Miren, tengo una vivienda desde el año 2000. Dos plazas de aparcamiento y un trastero. Punto. No tengo nada más. Y mi moto. Porque por no tener, no tengo ni vehículo. Són les paraules del diputat del PP, Álvaro Gijón, després de declarar com a investigat davant el jutge. Es declara innocent. Ha presentat més de 20 documents per demostrar-ho, però en sortir s'ha manifestat sorprès. Diu que ni el jutge ni el fiscal li han fet cap pregunta. Bon dia. Gijón nega haver fet tracte de favor amb els negocis del grup Cursac. I el director de Titos també nega haver organitzat festes amb prostitutes i drogues. No, mai hi ha hagut res de tot això, Titos, mai. És un... No, mai tampoc. No, ja ho he declarat i poden estar tranquils. Sortia ahir vespre dels jutjats. Ha quedat en llibertat amb càrrecs, però amb mesures cautelars. I està previst que en les pròximes hores ETA comuniqui la localització de Zulos per accelerar el desarmament de la banda terrorista, un procés que, segons s'anuncia, culminaria dia 8 d'abril. Tot d'una ho veurem abans, però repassam altres titulars del dia. Accident múltiple amb un autobús implicat a la carretera de Manacor. 8 persones han resultat ferides en 2 xocs successius a primera hora del dematí a l'altura de Montuïri. A l'autobús viatjaven 27 passatgers, la majoria infants que anaven a l'escola. Cap d'ells es troba entre els ferits. I puja de to la cursa per la presidència del Partit Popular a les Illes. El candidat Gabriel Company en parla de joc brut perquè s'ha fet públic el seu passat judicial. Diu que és una qüestió personal que ell mateix va comunicar fa anys a José Ramón Bauzá. Antes, en un precio normal, 65 euros, y hoy en la pira de Stoy, entre hoy y mañana, pues tenemos camisetas a 15 euros, toda la camiseta. Fira d'estocs a Palma. Durant 2 dies, una 60ena de comerços ofereixen descomptes de fins al 80% per donar sortida als articles que els queden de la temporada. La producció de la llet de vaca creix a les Balears després de la desaparició de la quota lletera. Tot i la liberalització del sector, la producció s'ha incrementat especialment a Menorca. Amb aquesta pujada han pogut compensar els ingressos dels ramaders després de la baixada del preu de la llet. Tenen només 5 anys i avui han après a ser metges. Han fet radiografies a l'osset de peluix, una diagnosi i l'han curat. Es tracta d'una iniciativa dels estudiants de Ciències de la Salut perquè els més petits perdin la por al metge.